Bueno, continuem la jornada, la última ponència. Us presento a l'Antonio Comini Oliveras, que serà el ponent. Ell és llicenciat en Filosofia i Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma de Barcelona, postgraduat d'Humanitats. El seu blog diu que també és pianista, la qual és una garantia. Segons, va ser també diputat al Parlament de Catalunya durant les dues últimes legislatures i actualment és professor de Ciències Socials a ESADI. També va ser president de la Comissió de la Renda Mínima d'Inserció i d'ahir també el nostre coneixement, principalment del Joan Pere, en la relació amb ell, ens va ajudar bastant dins del que és la Comissió de la Renda Mínima d'Inserció i el paper dels interns, dels centres penitenciaris en aquesta comissió. Membre de la Fundació Alfonso Comín i del Centre d'Estudis Cristianisme i Justícia, ha publicat diversos estudis i articles en l'àmbit de la filosofia política, de la relació entre religió i política, de la crítica social i econòmica o sobre actualitat política. Veiem que tenim un altre filòsof a la taula, hem començat per un filòsof, acabem amb una ponència també d'un altre filòsof, i la seva ponència es titula El paper dels serveis socials i l'estat de benestar a la societat actual. I començo com és degut, però més, tal com ho sento, que és agraïm-vos que m'hagi convidat i molt especialment Joan Pere, que és el que em coneix, que penses que jo podria compartir amb vosaltres alguna reflexió que us fos útil. Ja us avanço que la meva reflexió no sé si us serà útil, però segur que no tindrà la profunditat, imagino, de la que us hagi pogut fer la vergonya aquest matí, bona amiga, mestra, admirada per mi, sé que ha fet una ponència excel·lent, ho dic perquè deu haver posat el llistó molt alt i ja anuncio d'entrada que bueno, igual el llistó de la vergonya en general és complicat. Jo intentaré fer una reflexió més política, no partidista, política, en el bon sentit de la paraula, que no pas ètica o filosòfica, diguem, a l'hora de donar resposta a la pregunta que m'heu fet, no? Quin és el paper dels serveis socials i de l'estat del benestar a la societat actual. I hagués pogut enfocar aquesta reflexió, que obligatòriament serà breu, perquè si us sembla bé faria una intervenció d'uns 30 minuts i així quedaria una estona per les vostres preguntes, perquè compartim en dubtes, inquietuds, etc. L'hagués pogut enfocar des del punt de vista de quin és el paper dels serveis socials en el context de crisi. El títol és un títol obert, a mi m'agraden ni els títols oberts, però d'això segur que n'heu parlat, d'això segur que n'heu debatut, i en tot cas la meva decisió està en no enfocar-ho des d'aquest punt de vista, entre altres coses perquè si em permeteu que em passi de col·loquial, el paper dels serveis socials en el moment de crisi, jo crec que poc o molt tots l'entenem molt clarament, que és més feina i menys diners. Aquest és el problema dels serveis socials en tant que serveis d'assistència a les situacions d'emergència, etc., i de creixent exclusió en temps de crisi. Per tant, podríem fer el debat des del punt de vista tècnic de què vol dir atendre més necessitats en un context d'atur creixent, etc., amb menys recursos. Però no és aquest l'enfoc que li he donat en aquest títol obert. Si voleu, el títol de la conferència es pot entendre llegint la segona part. Quin és el paper de l'estat del benestar amb la societat actual? I ràpidament, d'alguna manera, en el fons, he reconvertit aquesta pregunta amb els termes següents. Quins són els problemes principals de l'estat del benestar en la societat actual? I quan diem estat del benestar em refereixo al nostre estat del benestar, vull dir l'estat del benestar català, espanyol, incert en el marc europeu, no? Perquè el paper pròpiament, el que és pròpiament el paper de l'estat del benestar en la societat actual, jo entenc que en societats democràtiques segueixen el mateix paper que tenia fa 5, 10 o 15 anys, que és garantir, si ens ho mirem des del punt de vista individual, la dignitat material de les persones, això vol dir serveis públics, serveis educatius, sanitaris, serveis d'assistència social, transferència de rendes, garantia d'ingressos, etc, etc, etc. I, si ens ho mirem des del punt de vista del conjunt, el paper dels serveis de l'estat del benestar és garantir una mínima, una certa justícia social. És a dir, mecanismes de redistribució
de la renta i de la riquesa. El paper és aquest, garantir la justícia i d'una societat, garantir la dignitat de les persones. Jo crec que l'important, tenint això clar i assumit, crec que no estic dient res que sigui nou, és que entenguem quins són els dos problemes principals que tenim en la societat actual per tal que l'estat del benestar pugui complir de manera efectiva amb aquest paper. De problemes, jo ja us anuncio que en parlaré de dos, que de fet n'agrupen de molts, n'hi ha molts més que aquests dos problemes. Però jo he volgut centrar-me en els dos problemes que a mi em sembla que són els problemes estructurals que d'alguna manera representen tots els altres problemes que formen part del debat acadèmic, del debat intel·lectual, del debat polític i que podríem analitzar de manera específica, sectorialment cadascun. El problema del finançament de la sanitat, el problema de la participació dels serveis de les organitzacions del tercer sector a la provisió dels serveis públics. Podríem agafar molts específics i concrets problemes i analitzar-los d'un en un. Jo vull plantejar-ho, per això deia que la reflexió potser us semblarà més política, des del punt de vista més macro. És a dir, aquí tenim dos problemes fonamentals que fan que els altres problemes específics esdevinguin molt més complicats de resoldre. Perquè hi ha dos problemes estructurals en l'hora d'entendre la capacitat dels estats del benestar per garantir els serveis públics i per fer la distribució, que són les dues funcions, com us deia, principals. No? I a més, més centrat en aquests dos problemes, perquè són els dos problemes que estem, hauríem de dir-nos la veritat, com a societats capitalistes, madures, avançades, etc., món global, estem lluny de solucionar-los, encara. Tenim importants límits, limitacions, importants problemes per poder resoldre aquests dos reptes. M'explico. Primera funció que ha de poder garantir una societat del benestar, un estat del benestar, al marc d'una societat democràtica, és garantir ingressos a tots els ciutadans. I això es pot fer de tres o quatre maneres. Fonamentalment a través del treball, si no, a través del sistema de provisió de subsidis i de pensions, com a drets, diguem, condicionats, però els drets universals, etc., subjectius, i si no, doncs tot el, per exemple, el que són els subsidis de rendes mínimes que tenen la intenció de tornar a insertar la gent en el sistema laboral. La referència perquè és el tema que nosaltres havíem compartit. I les nostres societats actuals tenen un problema important, no només per la crisi, ara ho aclariré, que no saben com oferir treball en condicions a tots els seus ciutadans. Els nostres sistemes productius, a la que les taxes de població activa són molt altes, tenen un greu problema per garantir l'ocupació de totes les persones que estan dins d'aquesta taxa de població activa. I això fa estona. Amb la crisi això s'ha accentuat. Molt bé. En el cas d'Espanya, a més, tenim un problema específic. Un problema que és un problema només espanyol i que a Dinamarca no tenen, per dir-ho d'alguna manera, que és un atur estructural que té el sistema productiu espanyol. Ara no ens posarem a analitzar les causes i que amb la crisi s'ha fet doblement greu. Però ara agafo el problema espanyol i l'aparto. I anem a entendre quin és el problema des del punt de vista dels països, pensem-ho en clau de la Unió Europea. Els països, i és el mateix problema que tenen economies com la nord-americana, els països centrals del sistema capitalista globalista. No? Hi ha, per molt que apliquem mecanismes de, diguem, gestió macroeconòmica, no? d'origen keynesians, polítiques monetàries, polítiques d'estímuls fiscals, des de fa dècades els sistemes capitalistes madurs s'han trobat amb aquest problema de que hi ha un dèficit de demanda de treball, de demanda, que és el que fan normalment en el llenguatge periodístic, invertim el que des del punt de vista acadèmic entenem, no? La demanda és l'oferta i l'oferta és la demanda. La demanda de treball, és a dir, els empresaris són la demanda en el mercat de treball, oi? En els mercats de treball d'aquests països capitalistes avançats. I aquí les solucions que hem anat assajant, posarem casos de països concrets, doncs totes elles semblen problemàtiques des del punt de vista polític, des del punt de vista solució que en temps de crisi
encara es converteix en més preferida, diguem, en més preferent, no? Reduir la nostra població activa a base d'expulsar treballadors que lògicament són els treballadors immigrants del mercat de treball. Fer caure aquesta demanda, fer caure l'oferta perquè quadri el mercat de treball es torni a posar en equilibri. Això és una solució especialment present a l'agenda política en moments de crisi. En molts països europeus hi ha partits que consideren que la solució dels mals, que fonamentalment es diuen, com totes les enquestes, tots els 6 dels centres d'investigació sociològica de tots els països europeus donen el mateix resultat, que és el principal problema per vostè, societat espanyola, francesa, holandesa, italiana, l'atur, doncs molts partits populistes, molts partits populistes xenòfobs, doncs consideren que la solució al principal mal, al principal malestar de la seva societat, que efectivament és l'atur, doncs el resol en termes de debat polític, doncs expulsant immigrants, però que en el fons és donar una resposta a un problema econòmic, que és com fer quadrar l'oferta i la demanda de treball en els nostres mercats de treball. Doncs fem baixar la població activa. Fem baixar la població activa i no tindrem el problema aquest, que és la principal preocupació de les nostres societats que estiu aquí. Solució tradicional a la societat nord-americana per resoldre aquest problema, insisteixo, és el problema de com garantir ingressos a tots els membres de la societat. Desregular és una manera de garantir que l'oferta i la demanda desregular el mercat de treball, precaritzar el mercat de treball, l'acomiadament pràcticament lliure, pocs drets dels treballadors, és una manera de garantir que l'oferta i la demanda de treball es trobin en equilibri. Que la població activa efectivament estigui tota ella ocupada. Model nord-americà. És possible garantir l'equilibri entre oferta i demanda de treball en una situació sense crisi i amb drets? Aquesta seria la pregunta, diguem, no? I la resposta és, hi ha experiències en la diguem, anàlisi comparada que ens permeten respondre sense entusiasme excessivament optimista, però ens permeten respondre que en principi sí. Hi ha una via, per exemple, que és la via nòrdica. La via nòrdica, el que ha aconseguit, quan no hi ha hagut crisi, situació de plena ocupació, amb drets. En moments de crisi tot és excepcional, però quan no hi ha hagut crisi, hi ha algú que en moments de crisi tingui plena ocupació? No podríem matisos. Hi ha països que ja estan començant a reacostar-se a taxes de plena ocupació, però precisament perquè ja han superat la situació de crisi. Però hi ha algú que en temps de crisi hagi aconseguit plena ocupació? No, molt bé. Sense crisi hi ha plena ocupació? Sí. Plena ocupació a l'americana, sense drets? Molt bé, no. La pregunta que ens importa és, sense crisi pot haver-hi plena ocupació amb drets? I la resposta es deia sí, en el cas dels països nòrdics, per exemple. Quina ha sigut la fórmula dels nòrdics? Per no entrar en grans detalls, doncs ha sigut la fórmula de la innovació, de la competitivitat. En unes economies obertes, en un capitalisme globalitzat, gràcies a la innovació. La competitivitat de l'economia nord-americana està basada en la desregulació, la competitivitat de l'economia escandinava està basada en la innovació. Altres vies cap a la, insisteixo, plena ocupació en temps de crisi amb drets, que és l'equació que volem resoldre. La via holandesa. Fica el treball a temps parcial, no el treball temporal, que és treball precari, sinó el treball a temps parcial, sigui una dinàmica estructural, no que existeixi. També en el nostre ordenament jurídic o laboral existeix el treball a temps parcial. No és aquesta la via holandesa, que existeixi, que es pugui treballar a temps parcial, és que sigui una dinàmica estructural del sistema laboral, en aquest cas del mercat de treball holandès. I molt similar a això, però plantejat amb una lògica més intervencionista, hi hauria el debat sobre la reducció de la jornada de treball.
que sabeu que va ser en el seu moment la via francesa. Tenim la via francesa, les 35 hores, la via holandesa, el treball a temps parcial, la via nòrdica, la innovació, són les úniques vies que en aquests moments em permet resoldre, contestar positivament la pregunta clau que ens estem fent, que és la següent. Insisteixo, és possible garantir ingressos a tothom a través del treball, en situacions de no crisi, amb drets. És possible treball digne per tothom en situacions de no crisi. No? Queda sobre la taula. Això és molt important. Jo he volgut començar per aquí, tot i que sembla que me'n vaig de tema, jo ara hem parlat del mercat de treball i de les diferents solucions, perquè crec que un dels problemes que hi ha en el nostre debat mediàtic i polític habitualment és que no som prou capaços d'explicar, i encara menys quan ens adrecem a un tipus d'auditori com el d'avui, que sou els treballadors dels serveis públics, que els nostres sistemes de benestar, els nostres estats del benestar, els nostres serveis públics són una derivada d'una estructura que és completament determinant, que es diu mercat de treball. Tal és el mercat de treball d'una societat, tals són els seus serveis públics. Per què? Entre altres coses, tal és el mercat de treball d'una societat, tal és la capacitat redistributiva del seu sistema fiscal i, per tant, tals són els seus serveis públics. I, per tant, tal és la seva capacitat de protecció en situacions de vulnerabilitat, etc, etc, etc. I podríem continuar tota l'argumentació lògica, deductiva, diguem, no? Però és molt important que ens acostumem a pensar l'estat del benestar, estat, com una estructura que es construeix a sobre d'una altra estructura, entre cometes, que es diu mercat de treball. I que segons quins miracles en termes de serveis públics són impossibles quan l'estructura de base, que és el mercat de treball, és el que és. Deixeu que us posi un exemple. Per intentar aclarir aquesta idea. Els països nòrdics, com sabem, són els que tenen un sistema fiscal més progressiu. No? Tenen unes taxes marginals de l'IRPF inimaginables per nosaltres en aquests moments. Del 50% en alguns casos. Perquè ells poden, nosaltres no. És una pregunta que recurrentment surt en tots els debats polítics, intel·lectuals, acadèmics. Ells poden perquè aquestes taxes marginals s'apliquen sobre molt poques persones. Les taxes marginals poden ser molt altes quan les víctimes d'aquestes taxes marginals són molt poques. Si les víctimes d'aquestes taxes marginals són moltes, la capacitat de resistència dels grups econòmicament poderosos davant d'aquestes polítiques públiques governamentals, dic, la capacitat de resistència és molt alta. I probablement, si la capacitat de resistència és molt alta, aquesta decisió política esdevé impossible. Per tant, una primera relació de causa-efecte molt lògica, per altra banda. Pots tenir un sistema fiscal molt progressiu, deixem-ho dir de manera col·loquial, si aquest sistema fiscal emprenya a molt poca gent, si perjudica a molt pocs, si hi ha pocs rics que esdevinguin víctimes d'aquest sistema fiscal. I de què depèn? De que hi hagi, per tant, una distribució primària de la renda molt igualitària, perquè quan diem que hi ha pocs rics que són víctimes d'un sistema fiscal molt progressiu, el que estem dient és que la distribució primària de la renda deu ser molt igualitària. El que fa el sistema fiscal és una distribució secundària, per això tenim una redistribució. Si afecta poca gent, i lògicament vol dir que la distribució primària de la renda és molt igualitària. Doncs, com tots sabem, la distribució primària de la renda en una societat depèn sobretot dels mercats de treball. Curiosament, posem l'exemple de Dinamarca, el mercat de treball danès és el que té una dispersió salarial més petita de tots els mercats de treball de tots els països de la Unió Europea. De fet, podríem dir, és el mercat de treball ideal, no? Perquè el salari mig de Dinamarca és el més alt d'Europa. Repeteixo, el salari mig de Dinamarca és el més alt d'Europa. Per a salari mitjà de tots els països de la Unió, els 27, el més alt és el danès. I la dispersió salarial, la desigualtat salarial de Dinamarca, és la més petita d'Europa.
I són els que tenen el salari mig més alt, però resulta que són els que tothom està molt a prop d'aquest salari mitjà. Salari mig més alt, dispersió més petita. Bueno, estem parlant, per tant, d'un mercat de treball que fa una distribució primària molt igualitària, o el que la fa menys desigual, el que la fa més igualitària. D'això estem parlant. És per això que aquests països poden construir uns sistemes fiscals tan robustos. Perquè, de fet, aquests sistemes fiscals, fixeu-vos la paradoxa, canvien poc les coses. Perquè el punt de partida ja és molt distributiu. I un sistema fiscal pot ser molt agressiu en teoria si acaba sent poc agressiu en la pràctica. Si l'impacte que té, en el fons, és petit. Llavors, tot això, aquest exemple llarg us el deia, perquè jo he començat expressament parlant d'una cosa que de sobte podeu dir, home, a part de que, bueno, doncs em sembla més o menys interessant, però és que no és el tema, no? És el tema. Hauríem de tenir l'hàbit de pensar l'exercici mental, de pensar l'estat del benestar a la llum dels nostres mercats de treball. Per tant, a la llum dels nostres sistemes productius, a la llum del tipus d'empreses que tenim, a la llum del tipus de sindicats que tenim. No, per casualitat, com que els països nòrdics la sindicació, no a tots, però a molts la sindicació és obligatòria, tenen taxes de sindicació del 70 i el 80%. I no per casualitat el ventall salarial de les empreses daneses és el més igualitari d'Europa. També té a veure amb aquestes taxes d'afiliació sindical. Però també té a veure amb la competitivitat que això permet, perquè ara no ens entretinguem, però sabem que en el model danès tot això està vinculat a un nivell de formació continuada espectacular, si ho comparem amb els indicadors espanyols, espectacular, és a dir, la capacitat per insertar la formació en el sistema productiu, en el cas del mercat de treball danès, és molt gran. El paper de la formació en el sistema de protecció dels aturats és molt gran. Ho dic perquè tampoc ens pensem que si ara de repent un dia algú diu ara farem obligatòria l'afiliació sindical, es generaria de repent un cercle virtuós en l'economia espanyola que faria que els ventalls salarials serien els més estrets i per tant podríem posar un sistema fiscal molt progressiu i per tant podríem tenir un estat del benestar de primera divisió. No, no vull que us penseu que us estic proposant una solució simplista perquè evidentment que no, que la cosa no funciona així. No, primera reflexió, l'estat del benestar no són només serveis públics. Els estats del benestar són mercats de treball capaços de garantir ingressos a tothom en condicions de dignitat, en situacions normals, en situacions de crisi, els miracles no existeixen. No. Però a més, dèiem, i vaig enfilant la segona part i no em vull allargar més el compte que ja tenim per les preguntes. Molt bé, posem que hi ha un cert consens, més enllà de les majories polítiques, de que s'han de fer processos de transformació dels nostres mercats de treball, que Dinamarca és el model que tots envegem, que la via nòrdica s'ha d'intentar imitar, que la via holandesa, temps parcial, s'ha d'intentar explorar, que el debat sobre la reducció de jornada s'ha de tornar a posar a l'agenda política, etc. Això no treu que qualsevol, és a dir, qualsevol moment, fins i tot en moments de no crisi, no només a través del treball es garanteixen els ingressos de manera universal, sinó que calen pensions, subsidis, transferències de renda a través de mecanismes públics, rendes mínimes d'inserció, etc. Deixo fora del debat, perquè crec que no hi hauria temps, el debat de la qüestió sobre el sistema públic de pensions, de jubilació, la reforma del sistema, etc. No? Això per què ho dic? A part del treball, també volem pensions, subsidis, rendes mínimes, perquè ara enfilo el segon problema. És el problema que aquests dies segurament tots ens estem trobant clarament en tots els titulars, diguem, quan obrim els mitjans de comunicació, teles i diaris. El segon problema és, igual que l'altre l'he intentat formular, a propòsit, de la manera més simple possible, era, recordeu, com garantim ingressos econòmics de tothom. El primer problema és que té el nostre estat del benestar i ens feia pensar en els mercats de treball. El segon problema és com garantim unes bases fiscals sòlides a les
les administracions públiques i els serveis públics. És a dir, com garantim unes bases fiscals sòlides a l'Estat. Perquè, en l'exemple de Més també ens serveix per entendre això, no existeix un estat del benestar capaç de fer el que ha de fer, no existeix, sense unes bases fiscals sòlides. Jo que sóc un clar partidari de la participació del tercer sector en les polítiques socials, evidentment, això no vol dir que els estats del benestar no necessitin unes bases fiscals sòlides. Si algú es pensa que la participació del tercer sector en la provisió dels serveis públics és la manera de compensar el fet que els nostres estats tenen unes bases fiscals dèbils, si algú pensa això, té tot el dret. Però jo l'intentaré rebatre. Simplement, jo l'intentaré rebatre. Per tant, amb participació del tercer sector o sense participació del tercer sector, un estat de benestar de veritat necessita unes bases fiscals sòlides, que d'alguna manera és la pregunta complementària de l'anterior. Abans hem dit com garantim ingressos a tots els ciutadans suficients, amb dignitat, ara estem plantejant-nos com garantim ingressos a l'Estat, com li garantim els ingressos econòmics a l'Estat. I en aquí, i és el que també volia que penséssim per un moment, igual que cal parlar de mercat de treball per respondre a la pregunta d'avui, jo crec que sí. Doncs aquí la paraula clau és Europa. O sigui, podem respondre aquesta pregunta, que és el paper de l'estat del benestar, particularment del nostre, en la societat actual. La podem respondre sense posar la paraula Europa al mig del debat? La meva proposta, diguem, a compartir amb vosaltres és que no. Que és impossible pensar bé sobre això sense pensar sobre sense pensar-ho a escala europea. I ara, de manera breu, perquè no sé al final quanta estona fa que parlo, em queden 5 minuts, doncs en aquests 5 minuts intentaré explicar-vos per què vull que pensem sobre Europa quan pensem sobre els estats del benestar, igual que vull que pensem sobre mercat de treball quan pensem sobre els estats del benestar. La millor política fiscal, i amb això estaran d'acord tots els governs, esquerres i de dreta, independentment de si són més liberals, més socialdemòcrates, la millor política fiscal, independentment de quin sigui el model fiscal d'un país, independentment que tinguem un sistema fiscal, un sistema tributari super progressiu com el nòrdic o molt poc progressiu com l'anglès, al marge d'això, la millor política fiscal es diu creixement econòmic. Aquesta és la gran política fiscal. Perquè quan hi ha creixement econòmic, independentment que vostè tingui un sistema fiscal a l'anglesa o a la noruega, vostè ingressa. I els seus problemes fiscals s'acaben. Aquesta és la gran política fiscal. Que d'alguna manera, mira, ho va descobrir el Keynes, això, diguem, no? Ell deia, escolteu, el que es tracta no és de fer polítiques fiscals per recaptar. El que es tracta és de fer polítiques fiscals per créixer. Política fiscal, en la lògica keynesiana, és sobretot un instrument al servei del creixement econòmic. I quan vostè creixi, hi ha els seus problemes de recaptació es resoldran solets. Per tant, aquí tenim la primera clau. Sense aprofundir, perquè no hi ha temps, escolteu, segur els últims anys ens han demostrat que no hi pot haver creixement econòmic en els nostres països, Catalunya, Espanya, els països del nostre entorn, Unió Europea, si el sistema financer no fa la feina que ha de fer. El sistema financer porta molta estona sense fer la feina que ha de fer. Que la feina que ha de fer el sistema financer precisament és, doncs, això, finançar la inversió privada per tal de garantir el creixement econòmic. I la reforma del sistema financer m'encantaria, perquè és un dels temes que a mi particularment m'apassiona, però jo només l'apunto, no és que l'apunti perquè m'apassiona, l'apunto perquè crec que és important per la qüestió que ens estem plantejant. Però dues cosetes només. Una, la que us he dit d'alguna manera, ja us he anunciat, no es pot fer a escala estatal. Reforma dels nostres sistemes financers, pot fer una part
i encara amb sort a escala europea. De fet, a escala europea es pot fer. De fet, s'estan fent coses, i ara en parlarem un moment. I encara quedarà sempre una part que només es pot fer a escala del G20. Per això, de sobte, el G20 ha agafat un rol que no havia tingut mai fins a la crisi, diguem, no? Però el que vull que ens quedi clar és que la reforma del sistema financer, encara que els diaris vinguin plens cada dia d'informacions que tenen a veure amb quins canvis en les regles del joc del sistema financer estan impulsant els líders europeus, encara que els diaris vinguin plens de notícies d'aquestes, hauríem de saber que la reforma del sistema financer no s'està fent. O s'està fent de manera molt parcial. El que s'està fent és, diguem, va, siguem benevolents, una part de la reforma del sistema financer que estem parlant, recordem, no perdem el fil, de garantir el creixement econòmic per tal de garantir bases fiscals sòlides. Llavors, tots els debats que tenim sobre educació, sobre salut, sobre el PIRMI, tots els debats que suposadament tenen que veure amb el model, amb els principis normatius, ètics, que hi ha a darrere d'aquests sistemes, d'aquestes organitzacions, tots aquests debats, no diré que es desfaran com la neu sota el sol, però perdran molta de la virulència que tenen avui. Perquè no ens mentim, els debats sobre l'eficiència dels serveis públics, que sí, que és important, sobre l'equitat en la prestació d'aquests serveis públics, sobre la participació de la societat en els serveis públics, tots aquests debats estan en aquests moments totalment, diria, excitats, inflamats pel problema estructural que es diu insuficiència de les bases fiscals dels nostres estats del benestar. El problema gros és aquest, per tant, torno. Dèiem, no s'està fent la reforma financera. No s'està fent la reforma financera, home, algú podria dir, algú que li agradi una mica això, dirà, exigeres, d'acord, exigero, que s'ha fet una part que és això que en diem l'acord de Basilea 3, que té a veure amb això d'abans d'ahir, o de la recapitalització dels bancs. Estem garantint que els bancs siguin més forts per quan vingui una altra crisi financera no es generi un col·lapse del crèdit com el que es va generar aquesta vegada. És a dir, fer bancs, dit de manera molt simplificada, amb una, diguem, fortalesa en termes de capital més alta, és una manera d'evitar que les crisis financeres es converteixin en crisis econòmiques. Fantàstic, s'ha de fer això. Però la crisi financera, la reforma financera, són moltes més coses que això. I cap d'aquestes s'està fent. També estem fent el fons d'estabilitat. Escolti, el fons d'estabilitat no és reformar el sistema financer per assegurar-nos que garanteix el creixement econòmic. No. No. El fons d'estabilitat és fer uns dinerets perquè si els estats fan fallida, els bancs no facin fallida a continuació. Per això, com entendreu tots, des del sentit comú més evident, no és reformar el sistema financer. És protegir el sistema financer. Protegir el sistema financer no és reformar el sistema financer per garantir el sistema. Jo us dic, m'agradaria, convoco un altre dia, a pensar detalladament sobre el deure dels poders públics de regular els mercats financers de tal manera que compleixin amb la seva funció, la única que els legitima. Els mercats financers estan fets d'organitzacions privades. Fantàstic. No tan fantàstic, perquè aquí hi ha el debat també sobre la banca pública, però tampoc el farem avui. Però en tot cas, els sistemes, mercats financers fets d'organitzacions privades només tenen dret a existir, deixem-ho dir així, si compleixen amb la seva funció. I el deure dels poders públics és assegurar-se que els mercats financers compleixen amb la seva funció, que és finançar el creixement econòmic. Principalment, i derivadament d'això, proporcionar rentabilitat als estalviadors. Derivadament d'això. I no s'està fent. Moltes de les coses que caldria fer per reformar els nostres mercats financers no s'estan fent. Per tant, aquí, Europa i els seus deures pendents. Ràpid, dos minuts. Encara que tinguéssim una economia en creixement, jo us deia, creixement econòmic és la millor política fiscal. Fantàstic.
Però encara que el creixement econòmic per si sol resolgui una part del problema fiscal, home, hem de decidir quin sistema fiscal volem, no? I és veritat que no tots els sistemes fiscals són iguals i que uns garanteixen millor, i torno a l'exemple anterior, la sostenibilitat dels nostres sistemes de serveis públics i dels nostres estats del benestar que d'altres. El sistema danès permet tenir un estat del benestar més sòlid que el sistema anglès, evidentment. Llavors aquí, Europa. Per què Europa? Perquè és impossible tenir impostos danesos, a no ser que siguis un país amb una innovació magnífica, com dèiem abans, i per tant amb una competitivitat molt gran, amb condicions no tan extraordinàries, és impossible tenir impostos danesos, per dir-ho d'alguna manera, en un joc que funciona de la següent manera. Que els impostos els fixen els estats nacionals, però hi ha un mercat comú en el qual ens circulen amb llibertat els factors productius, particularment el capital financer. No és possible tenir impostos de veritat, perquè es dona una cosa que tots hem experimentat, inclús a l'interior de l'estat espanyol, que són les carreres fiscals a la baixa. Les carreres fiscals a la baixa. És a dir, sistema fiscal sòlid amb un context com és el nostre, com és el de la Unió Europea, de mercat únic, vol dir harmonització fiscal. Harmonització fiscal, és a dir, o entenem que hem de començar a tenir un IRPF europeu, o almenys dels països de la zona euro, un impost de societats, un IVA, que hem d'anar harmonitzant els impostos, o serà molt difícil tenir impostos capaços de sostenir els nostres estats del benestar. I aquest és l'altre debat, i fins i tot l'amic Sarkozy, amb la crisi, aquesta veritat que fa temps que molts teòrics i economistes i polítics estan posant sobre la taula i molts científics socials, amb la crisi ha quedat tan meridianament clara que fins i tot el Sarkozy va entrar i ho deia, diu, els vull explicar als francesos que a partir d'ara serem més alemanys. I va dir així, que dius, home, és una manera una mica provocadora de dir-ho, no? I a continuació va explicar, és a dir, el nostre import de societats s'ha de germanitzar, el nostre IVA s'ha de germanitzar. Aquí tindríem l'altre debat, que és harmonitzar en quina clau. Però aquest el deixem per manca de temps, perquè pots harmonitzar en clau de fer que els impostos indirectes, l'IVA, sigui la columna vertebral del sistema tributari, o pots harmonitzar en clau que la columna vertebral del sistema tributari sigui l'IRPF, o que l'import de societats, etc. Però en tot cas, si només apuntar una cosa, si volem que la columna vertebral dels nostres sistemes fiscals siguin els impostos directes, vegis IRPF, vegis societats, llavors l'harmonització encara és més important. Perquè pateixen més la competència fiscal els impostos directes que els indirectes. L'IVA no està tan amenaçat, per dir-ho d'alguna manera, pel mercat únic, l'IVA nacional no està tan amenaçat per un mercat únic com un IRPF nacional. Doncs qui necessita a crits l'harmonització per sobreviure en condicions és l'IRPF. Qui necessita a crits l'harmonització per sobreviure és l'import de societats. I és aquí on tenim el debat sobre l'harmonització fiscal i amb quines finalitats. I la tercera, per tant, Europa. I la tercera reflexió, i última i rapidíssima, dèiem, el creixement econòmic ens garanteix els ingressos. Ara, malgrat això, cal tenir un sistema fiscal amb condicions, per tant necessitem l'harmonització fiscal, però tot i això els estats del benestar han de tenir pensat com resol els problemes de dèficit públic quan tenen dèficit públic, és a dir, han d'organitzar un tresor que encara avui és un tresor, com sabem, nacional, que el que fa és emetre bons per finançar-se quan té dèficit. Per tant, tot el repte de l'endeutament és un repte absolutament vinculat a la sostenibilitat fiscal dels nostres estats del benestar. I aquí només posar sobre la taula la paraula màgica dels últims mesos, que és la paraula eurobons. Els nostres estats del benestar, els del sud d'Europa particularment, ho tenen molt difícil si Europa no avança en
l'objectiu dels eurobons, que vol dir construir un tresor europeu, que vol dir que els estats a partir d'ara no s'endeutin cadascun per separat, sinó que s'endeutin tots junts simultàniament a través dels eurobons. Per què? Perquè si no, la capacitat dels mercats financers per fer, deixem-ho dir així, xantatge en els estats menys competitius de la Unió és altíssima, i això es converteix en un cercle viciós des del punt de vista de la sostenibilitat financera de les administracions públiques. Aquí tenim un debat molt important. Sabem que els eurobons és un mal negoci pels països triple A, podríem dir, pels països del nord d'Europa, i són un bon negoci pels països del sud d'Europa. Nosaltres estalviaríem i a ells els sortiria més car, però això ells els resisteixen. Per què, doncs, s'hauria de construir un mecanisme de transferència indirecta de riquesa dels països del nord d'Europa cap als països del sud d'Europa? Ja hi és, ja hi ha els fons de cohesió. Per què hauríem de construir aquest mecanisme de solidaritat? Els suecs no volen, els alemanys no volen, els holandesos no volen. És un mal negoci pels rics i un bon negoci pels pobres, però l'important és que és un bon negoci si agafem els 27 països o els 17 països de la Unió i els mirem en conjunt. Aquest és el quid de la qüestió dels eurobons. És un bon negoci en la mesura que l'estalvi que fan gràcies als eurobons els països del sud és més gran que el preu que paguen per culpa dels eurobons els països del nord. I aquesta és la raó principal per la qual fins i tot operadors del sistema financer, el senyor Soros, etc., importantíssims, ells mateixos, no només des del cantó de la política, o de la societat civil, o de l'acadèmia, sinó fins i tot des del cantó dels propis mercats financers, s'està reclamant a crits que es faci aquest pas endavant cap a la construcció d'un tresor europeu, perquè és l'única manera de garantir la sostenibilitat financera dels nostres sistemes públics, que al final, com sabem, és la sostenibilitat financera dels nostres estats del benestar. Per tant, posava aquests tres exemples: reforma financera, el saber del creixement econòmic, harmonització fiscal, segon exemple, i eurobons, la construcció d'un tresor europeu, perquè entenguem, dius, altra vegada ens ha parlat d'un tema que no era. Abans ens ha parlat de mercat de treball i ara ens parla, ara parlem de fins a quin punt Europa és una clau absolutament indefugible a l'hora de resoldre el problema de fons. El problema de fons que no és altre que un problema de diners. És així de bèstia, diguem-ho així de simple. El problema de fons dels nostres estats del benestar, almenys aquesta és la meva tesi, per tant, així la comparteixo amb vosaltres, al final, i amb la crisi això queda descarnadament de manifest, és sobretot un problema de diners més que no pas un problema de valors. O, diguem-ho d'una altra manera, aquest problema de valors s'acaba expressant de manera dramàtica en forma de problema fiscal, en forma de problema de diners. Si us sembla, ho deixo aquí i... Jo penso que ha estat una reflexió que ens ha portat a un altre àmbit totalment diferent. Portem tot el matí parlant de la praxis professional, ens hem elevat a l'àmbit polític, que ens determina molt més del que nosaltres pensem, com funcionaris públics que som, pels tipus d'usuaris que tenim, exposats constantment a l'exclusió social i també, evidentment, en la nostra praxis diària, en la vostra praxis diària. És a dir, que realment el que s'ha determinat, al final m'ha agradat molt això que el problema de fons és un problema de diners. I després, quan faci la cloenda, veurem com aquest problema de diners realment es determina molt més del que nosaltres pensem en el nostre dia a dia, inclús en el nostre model de treball, perquè una de les reflexions que hem estat treballant amb els CAPs durant aquest temps de taller era com tot això, tota aquesta crisi, tot aquest impacte de que no tenim diners ens pot portar a fer un canvi de model o a canviar estratègies d'intervenció que fins ara tenien molt assentades com professionals, no? Bé, preguntes, obrim un torn de preguntes, si algú vol reflexionar o preguntar. Sí.
Bé, Antonio, comentaves el tema de, del tema de fiscal, que és un problema, i anaves una mica a nivell amunt. I vull aproximar una mica més. Parlant de dèficit fiscal, això afecta el dia a dia. Avui tenim 28.000 persones que reben la renda mínima d'inserció. Hi haurà d'aquí al març 130.000 persones que deixaran de rebre la prestació d'atur, i això és un problema social que afecta el dia a dia dels treballadors que troben a nivell dels serveis socials, i tot això s'ha afrontat. Nosaltres que tampoc calgui anar a Europa i plantejar temes més amunt, quan aquí tenim, des del meu punt de vista, un dèficit fiscal de 17.000 milions, dit en números recentment. O quan l'Estat no fa cap tipus d'actuació i deixa un espoli fiscal amb adhesió de 80.000 milions, que ha dit pels propis inspectors fiscals. I hi ha moltes actuacions que es podrien fer per poder solucionar aquestes problemàtiques, i que d'alguna manera o altra això s'hauria de també afrontar, no només delegar des de fora, sinó veure els dèficits que tenim des de la proximitat. També m'agradaria saber d'alguna manera o altra això, com ho veus des de la perspectiva, ja que a Catalunya tenim que dues terceres parts de les persones que estan sota la llindada de la pobresa són persones de més de 65 anys, com és que s'ha fet una reforma de les pensions, la qual doncs, abocarà a futurs pensionistes a que hagin de dependre d'una prestació no contributiva, per tant, serà un empobriment de cara al futur. I per tant, tot aquest dèficit fiscal, que es podia corregir d'alguna manera o altra, afectarà no només en el present, sinó també en el futur. Molt bé, gràcies per la pregunta, perquè em sembla molt, molt, molt pertinent, diguem. Fixa't, jo intentava posar sobre la taula problemes que tindríem encara que fóssim França. És a dir, és per mi un problema importantíssim de les administracions catalanes, el dèficit fiscal de Catalunya, o l'espoli, si vols dir-ho així, absolutament, absolutament. Estem amb uns nivells de dèficit fiscal acceptables, com a, de manera sostinguda en el temps, 8,5%, té el conseller d'Economia, no. La jurisprudència internacional és la que és, no? Sabem, Alemanya, el límit del 4, perfecte. El problema del frau fiscal, que a Espanya, no només, també Portugal, també Grècia, també Itàlia, és un problema gros. Em sembla un problema a atacar, absolutament. Absolutament. Jo sóc, no és que en aquest tema sigui ni molt menys expert, però sóc dels que pensa que, doncs que no se li dona una, inclús en temps de bonança, no? una prioritat suficient. Els plans d'actuació de l'agència tributària, l'espanyola i la catalana, doncs entenc que no... Saps que és molt fàcil dir-ho des de fora, jutjar la feina dels altres, que, no, que tu no la veus ni no la coneixes bé, no? Però sembla que el problema és cultural, doncs el fiscal, ho sabem, però tot i així crec que no se li dona una importància suficient. Però en cas que resolguéssim aquests dos problemes, en cas que reduíssim el dèficit fiscal i en cas que resolguéssim el frau fiscal i fóssim Bèlgica, que no té els nostres nivells de dèficit, de frau fiscal, i no té un problema de dèficit, tots aquests problemes que he intentat posar sobre la taula els seguiríem tenint. El problema del creixement econòmic és un problema clau amb dèficit o sense dèficit. Quan tu pots arreglar el dèficit fiscal, pots lluitar contra el frau fiscal i sortir-te'n, que seguiràs tenint el problema de com fer que el sistema financer garanteixi el creixement. I seguiràs tenint el problema de l'harmonització fiscal, que els belgues el tenen igual que tu que jo. És a dir, el que vull dir amb això és que no crec que resolent el frau i resolent el dèficit ens puguem desentendre de les coses de les que jo avui he parlat, perquè eren, són coses, si el títol hagués dit, fixa't, jo no, si em sembla que no, però jo vaig donar unes quantes voltes abans de poder fer les notes, no? Si el títol hagués dit el paper de l'estat del benestar a Catalunya avui, doncs potser hagués sigut en aquest sentit més restrictiu.
i no me n'hagués anat a parlar dels temes dels quals he parlat. Però he pensat justament perquè imaginava que hauríeu dedicat moltes hores a parlar d'uns problemes dels quals, de fet, vosaltres en sabeu més que jo, que l'útil era intentés aportar de repente un marc general no previst a la vostra reflexió pràctica. Llavors, repeteixo, és que fixa't, si jo vaig ser ponent de la llei de prestacions, amb la qual se suposa que intentem suprimir d'un plomasso la pobresa dels majors de 65 anys, se suposa, no? I vaig ser president de la renda mínima, i a més, per més indri, vaig ser ponent de la reforma de l'import de successions a l'anterior legislatura. Per tant, si m'hi poso amb aquestes qüestions, vaja, apassionadament, però el que no volia era entrar en debats que en aquests moments, a més, són molt calents des del punt de vista de la vida política parlamentària catalana, que em semblava que avui aquest no era el meu propi dia. No? Però podríem discutir sobre el cas català, podríem discutir sobre com estem ingressant, sobre com estem gastant, però crec que no és el cas. Per tant, et dono la raó, en el discurs s'ha d'incloure el problema del frau fiscal, comptes de 3 punts, diguem, I com garantim els ingressos? És a dir, creixement econòmic, harmonització fiscal i eurobons. Són els grans temes estructurals, que només es poden fer a escala europea, però és veritat, afegim el frau fiscal pels països del sud d'Europa, no només per Catalunya i per Espanya, pels països del sud d'Europa, i afegim el dèficit fiscal per Catalunya. Llavors potser tindrem un programa per dir-ho així de 5 punts i no de 3. No? Una pregunta més? Sí, bueno, m'agrada, la comentava el senyor Pere, que ha estat una lliçó d'economia de per completar tot aquest bombardeig que tenim des de l'agost, de la deuta, deuta, deuta. Deia la consellera Atura en un tuit que feia fa 2 mesos, estem ja acostumats al descafeinado, no referint al descafeinado, sinó al descafeinado de la vida per les notícies aquestes que venen de l'economia. Fa un parell de dies ha hagut la cumbre europea a Brussel·les. T'ho dic ja que estàs aquí per contextualitzar. I sota aquesta aparença primera de que han pujat les bosses i que l'euro no se derrumba, sota aquesta primera, la lletra petita o els analistes estan dient que no nos alegremos tanto. Què vol dir exactament? Què s'ha pactat? Millor alguna cosa? Ha estat només una part parcial per als bancs, com tu dius, per protegir tot el tema dels bancs? A la vida diària, el deute, el que tindrem els pressupost del proper any de cara als països del sud, i concretament a Catalunya i Espanya, no ho notarem? Per a bé o per a mal? Com sabeu, en aquests moments hi ha un debat apassionat i apassionant sobre si la cimera ha donat els resultats previstos, esperats, si és suficient el que s'ha decidit, si no és suficient, si s'ha decidit alguna cosa, o en veritat no s'ha decidit res, i tot és a cara a la galeria i els detalls que són l'important estan tots per decidir. Per tant, tampoc m'atreviria a posar-li, per dir-ho així, una nota, no? A la cimera. Jo estic intentant crear-me la meva opinió de la manera més rigorosa possible. Però jo diria, vincular-ho una mica a la reflexió que he fet jo abans, en aquesta cimera s'ha fet diguem, bastant el que s'havia de fer, en el sentit de que hem salvat l'euro. Salvar l'euro volia dir, en primer lloc, i aquí hi ha una cosa que potser els mitjans expliquen poc, però l'explico de manera ràpida, no? Els bancs tenen contractats unes assegurances per si els bons públics que tenen a les seves carteres de repent perden valor. Jo li deixo diners a un estat comprant bons d'aquest estat, si va a aquest estat i em diu mira, faig una quita del 50%, per tant només li tornaré la meitat, doncs els bancs tenen contractats els famosos CDOs i els CDSs, que són unes assegurances per cobrar el que l'Estat no li paga. Però si només em paga el 50%, doncs jo
he contractat un seguro i que em pagui l'altre 50%. Dic de manera molt simplificada, molt resumida. Molt bé. Què és el que passa? Algú ho ha fet d'asseguradora, aquí, no? Si Grècia, vaig a aquest exemple perquè serà el més senzill, i perquè entenguem en quina mesura la cimera sí que ha fet bastant els seus deures. Si Grècia decideix que no paga, no paga a ningú que tingui deute grec. I l'asseguradora ha assegurat a tots els bancs que tenen deute grec. Però què passaria amb una asseguradora que ha assegurat a 200.000 malalts i ha cobrat la pòlissa d'aquestes 200.000 persones? Ha cobrat una asseguradora que assegura, ho he dit malament, a 200.000 persones i ha cobrat la pòlissa d'aquestes 200.000 persones. Què passaria si les 200.000 persones es posessin malaltes totes de cop? Doncs que la pòlissa que hem pagat nosaltres val 1.000 euros a l'any i el tractament que ens hauria d'oferir l'assegurança doncs en val 10.000. Per tant, aquesta asseguradora es col·lapsa i els malalts es moren, oi? Què passaria això? Doncs el pànic que hi ha en aquests moments en el sistema financer europeu és que si Grècia fa una suspensió de pagaments, per dir-ho d'una manera una mica més literària, i això provoca que s'activi els credit default swaps, aquests seguros, es bloqueja el sistema financer de la mateixa manera que es bloquejaria una asseguradora que hagués de tractar 200.000 malalts de cop, perquè no tindria els diners per fer-ho. Per tant, tota la clau de la cimera de l'altre dia era veure en quin punt de la quita s'activen els CDSs. Se suposa que una quita del 50, per tal com estan contractats aquests CDS, no provoca, com que es dispari un botó, l'activació dels CDS. És a dir, la quita del 50% no dona dret als bancs a reclamar a l'asseguradora que li paguin diners per culpa de la quita. Perquè si li tinguessin aquest dret als bancs, es col·lapsa el sistema financer. Perquè qui són els asseguradors? Els propis bancs, que estan completament entrecreuats entre ells. Se suposa que els uns estan assegurant-se els altres. És més dramàtic. El pitjor d'aquests CDS, i perdoneu, ja us he dit abans, el tema financer és que és molt apassionant perquè és molt important i el tecnicisme fa que quedi fora del debat general, però hauria de formar part del debat general, perquè és molt important. El dramàtic dels CDS és que els pot comprar qualsevol. És a dir, diguéssim que t'ho expliqui amb la metàfora del malalt. Jo puc comprar una pòlissa d'assegurant, jo puc comprar un seguro per si tu et poses malalt. Tu compres un seguro per si tu et poses malalt, però tu no et vols posar malalt, perquè tu t'estàs assegurant a tu mateix. Però si jo compro una pòlissa per si tu et poses malalt, què em convé? Que et posis malalt. Si jo compro una pòlissa, una assegurança de vida sobre un tercer, què faré l'endemà? Comprar una pistola. Fer-la servir i cobrar la pòlissa. Bueno, doncs els CDS els pot comprar qui vulgui, per dir-ho de manera simplificada. Per tant, ui, quin drama. Per tant, primer problema, el deute públic assegurat amb aquest tipus d'assegurances. Malament, perquè si hi ha una fallida, s'activen totes de cop. Segon problema, a més, no només els tenen els perjudicats, sinó que els té qui vol. I tercer, i aquí estava la clau d'abans d'ahir, són mercats, podríem dir, foscos, gens transparents. És a dir, no es coneixen els operadors i sobretot no es coneixen les condicions de l'intercanvi, de la transacció, les condicions del contracte. Per tant, no se sabia ben bé fins a on podia fer la quita Grècia, però com que són mercats tan poc transparents, no se sabia en quin percentatge de la quita els bancs podien dir, escolti, miri, és que jo tinc dret a cobrar el CDS. Però com que no es coneix el contracte, com que no es coneixen les condicions del contracte, per tant, imagina't quin drama teníem. Teníem el drama d'un país que no podia no fer suspensió de pagaments i no sabíem en quines condicions es podia fer aquesta suspensió de pagaments per culpa de que tenim el que es coneix com els derivats. Els CDS són els principals derivats. És el principal producte del mercat de derivats que pot generar, en cas que hi hagués aquesta reclamació massiva, per dir-ho així, un col·lapse repentí en cosa de dos dies, per no dir d'hores, del sistema financer. Un segon col·lapse del sistema financer 3 anys després de Lehman Brothers,
que ningú es pot permetre, fins i tot des del punt de vista psicològic. És a dir, un segon col·lapse del sistema financer és que el risc de populisme, que en aquests moments és molt gran, es tripliqui. I que la gent, en la seva desesperació, deixi de pensar en racionalitat. I que la gent compri solucions falses, màgiques, per acabar amb la desesperació en la qual es troba. Aquest és el debat tècnic, però polític, però social en el qual estem en aquests moments. No em vull posar apocalíptic, no em vull posar dramàtic, però perquè s'entengui una mica la transcendència, diguem, de la cimera d'abans d'ahir, que els propis líders van intentar transmetre sense provocar pànic general, perquè des del punt de vista comunicatiu el problema era un altre, és si els fem entendre tot el que ens estem jugant, provocarem pànic general personal. Per tant, hem de veure que és molt important, però sense que ens posem massa nerviosos. I aquí tot es va gestionant des del punt de vista comunicatiu d'una manera el més equilibrada possible. Bueno, tot això t'ho dic per dir. Què van fer quan jo protestava? La reforma financera no s'està fent, no? Us he dit jo, i la teva pregunta venia una mica d'aquí. Què van fer abans d'ahir? Van perdre el temps? No. Abans d'ahir van fer una cosa importantíssima, que és evitar que ens caiguéssim pel precipici, que és fer la quita de Grècia sense que s'activin els CDS. A més, en la mateixa línia, van fer un fons que està pensat pel següent. Està pensat perquè quan Itàlia faci suspensió de pagaments, si és que n'acaba fent, els bancs no perdin els diners. És a dir, escolti, sí, miri, Itàlia fa quita, però a través d'aquest fons jo li pago la part que no li paga Itàlia. Per això té un bilió d'euros al fons. Per això la decisió d'abans d'ahir és que el fons que en aquests moments li queden 200.000 euros, perquè ens vam gastar la resta en Grècia, en Irlanda i Portugal, tenia 440.000. Ara queda la meitat. La primera meitat ens hem gastat en aquests tres rescats. Doncs hem ampliat que aquests 200.000 milions, a la pràctica, que això també és una mica d'alta de Birlibirloque, però no hi entrem, tinguin el valor d'un bilió. I un bilió d'euros és casualment el que necessitarien els bancs en cas que qui faci suspensió de pagaments sigui Itàlia. És a dir, què vam fer abans d'ahir? Evitar la mort clínica repentina per col·lapse. Per tant, molt bé, estic content de la cimera d'abans d'ahir, molt, moltíssim. Ja m'imaginava que la irresponsabilitat o la paràlisi dels líders europeus no arribaria a l'extrem de tirar-nos tots pel precipici. Però això vol dir que tots els deures estan fets? No. Aquests eren els deures urgents? Sí. La decisió sobre la fallida grega és una decisió puntual. La decisió sobre el fons d'estabilitat de l'euro ja és una solució que ja queda per sempre. És com posar les bases per a un fons monetari europeu. Fantàstic, això queda. Per tant, això és estructural. Però queden tres reptes estructurals importantíssims que jo crec que segons quins líders no els faran i segons quines majories polítiques hi hagi a Europa no es faran aquestes reformes, aquests reptes, que són els que jo us he dit, que els he intentat explicar de manera que no fossin comprensibles. Reforma del sistema financer per posar-lo al servei del creixement, harmonització fiscal per garantir que no hi ha competència fiscal a la baixa i eurobons per garantir que quan els estats s'endeuten ho fan amb unes condicions assumibles. Per tant, la cimera, molt bé. Ara, la cimera era el més urgent, però no és tot lo important. Era el més urgent de lo important. Però a més d'aquesta cosa important, hi ha altres coses importants, que no són tan urgents, però si em deixes, encara són més importants que les que es va fer abans d'ahir. No sé si... Molt bé, moltes gràcies. Hauríem d'anar acabant ja perquè ja anem endarrerits. Donem pas a lo que és l'exposició dels